Neymar, encastat al mig del camp. Neymar veu el desmarcatge d'Alves, li posa una pilota perfecta entre l'àrea Alves, Alves li regala el gol a Luisito! Gol! De Luisito Suárez. Assistència de Dani Alves. Luisito, l'hauràs de convidar a sopar perquè t'ha donat el gol pràcticament fet. Neymar s'encasta a la línia de mitjos, fa una passada en profunditat meravellosa per Dani Alves, que entra a l'àrea, aixeca el cap i li diu a Suárez: Luis, fes-lo tu. Luis Suárez controla la pilota, remata porteria buida, gol. Gol del Barça, gol de Luis Suárez, 15 i mig de la primera part, Barça 1, Roma 0. Ara paret, Luis Suárez, Messi entra a l'àrea, Messi pica la pilota, gol! Gol, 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 del Petitó! Ben tornat Petitó, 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 ben tornat Petitó! Com t'hem trobat a faltar, Leo! El Camp Nou t'enyorava i celebra el teu retorn al futbol! Neymar, Messi, Messi, Luisito, Luisito, Messi, entra a l'àrea, Messi, aguanta l'entrada del rival, també del porter, i picadeta, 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 gol! Gol del Barça, gol del millor del món, gol del capità, gol de Leo Messi, 18 de la primera, Barça 2, Roma 0, ha tornat el futbol al millor, ha tornat Lionel Messi. Té la pilota Neymar en l'1 contra 1, la centrada de Neymar té bona pinta, el rebuig, la volea de Luisito, gol! Gol, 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 golaç de Luis Suárez de volea! Gol de Luisito Suárez, que ha vist venir la pilota lentament, ha col·locat el cos com marquen els manuals, ha esperat que la pilota estigués a l'alçada pertinent i ha engaltat un cacau descomunal lluny de l'abast de Chesney. Gol, golaç de Luisito Suárez, el matador uruguaià del Barça. 44 i mig de la primera, Barça 3, Roma 0, Luisito Suárez. Ara volem marcar el gol. La gent crida Messi, Messi quan s'acosta a l'Argentí a servir el 8è corna del Barça. Cantó dret de l'atac blaugrana, mentre Bartra ja és a punt d'entrar. En curt per Neymar, Neymar li torna la pilota al millor del món, que torna a jugar amb Neymar, Neymar se'n va cap a dins, Neymar ja a la frontal de l'àrea, Neymar amb Luis Suárez, Luis Suárez amb Messi, no estan fora de joc, entra a l'àrea Messi, la posa per Piqué, gol! Gol, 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 avui sí Piqué, avui sí Piqué, avui sí Piqué, gol! Avui sí Piqué, avui sí Piqué, avui sí Piqué, gol! Gol del Barça! Gol de Gerard Piquenbauer, assistència del millor del món, del petitó generós Leo Messi, festival de futbol al Camp Nou, Barça 4, Roma 0, Piquenbauer. Entra a l'àrea Neymar, Neymar la posa a Luis Suárez, Luis Suárez amb Messi, el rebuig, Chesney, Messi, gol! Gol, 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 del Petitó! Gol del Petitó! El futbol és encara més bonic amb Leo Messi al terreny de joc.
El Barça ha guanyat i ha fet bon futbol sense el seu millor futbolista, però amb el 10 del Barça, el rectangle de joc, tot és més fàcil, tot és més bonic, els partits són més alegres i la garantia de gol és superior. Gol del Barça, gol de Leo Messi, ben tornat Petitó, gairebé 15 de la segona. Bany del Barça a la Roma. Barça 5, Roma 0, Leo Messi. Pilota a l'interior de l'àrea, Neymar d'esperó, cau, penal, ara sí. Cau a l'interior de l'àrea, penal. Doncs si és penal, és un dels penals més ridículs que he vist en molt de temps. Doncs perquè... és el del nano que acaba d'entrar, Doncs és que Neymar està mirant cap al córner. Ja ficarà ell o no? Ara l'ha anat a buscar Samper, la pilota la deixa, l'envia cap a l'àrea, la recull Messi, i Messi la deixa per Neymar, i aplaudiments del Camp Nou. La pilota li ha caigut a Messi i li ha llançat i li ha dit, per tu. I a la gent, ovació pel gest, oi que és pel gest? Totalment, perquè la gent estava pendent i ho ha vist. Clarament el públic celebra i agraeix el gest de generositat a peu parat, Neymar a peu parat, Neymar a peu parat, Neymar a peu parat, l'atura el porter, la segona rematada, gol! Gol d'Adriano! Gol d'Adriano! I sabeu a qui ha anat a buscar Messi després del gol d'Adriano? I li ha fet una carícia ben dolça a Neymar. El gol l'ha fet Adriano després de l'aturada de Chesney. Barça 6, Roma 0, gol d'Adriano.